Nadal 2011, Nadal 2011, Nadal 2011. Ha arribat el gran Nadal, el dia del discurs! Estic a punt! Bueno, senyor, estem a punt ja? Comencem, Comencem el discurs? Sí, 25? Som-hi? Entrem a l'acció. 3, 2, 1, acció! Sagrat! Mangarín! Cartera, la cartera! Españoles, españolas, para nosotros la crisis no existe. Nos sobra el dinero. Vivimos en un tiempo de esplendor económico. Es tiempo para malgastar y derrochar el dinero e irnos de Campamentos. La Casa Real ha conseguido chupar un año más del bote. Però què és això, Marc? No puc. Estic fart de falsos discursos. D'aquests discursos que m'imposen i ara llegiré el meu discurs. El de veritat. No vull ser rei. Aquest no és el meu ofici. Jo no vull manar ni conquerir a ningú. Voldria ajudar a tots si fos possible. Negres, blancs, grocs, vermells i fins i tot catalans. Tots volem ajudar-nos els uns als altres. Els humans som així. Volem fer feliços als altres i no fer-los desgraciats. No volem odiar ni despreciar ningú. En aquest món hi ha lloc per cada un de nosaltres. I la nostra terra és rica i pot alimentar-nos a tots. La monarquia ha enverinat l'ànima del poble i ens ha submergit en la desgràcia. És per això que abdico i proclamo la república. Visca la república! I ara sí, em faig pastor i deixo la corona reial. Hi haurà menjant per tothom, fem una fila ordenada i a berenar. Ei, saludem, un moment, sisplau! Ja el tinc.
que ben instal·lat que està.